Miravet és un poble que està situat actualment a Catalunya. Aquest poble té un castell del qual anem a parlar a continuació. Abans, però, parlarem de lo que és el topònim Miravet, del que significa, i també de dues poblacions, una d'elles amb un castell, que també tenen el nom de Miravet. De poble que es digui de nom Miravet, n'hi ha un altre que està a terres de València. Més endavant parlarem de la relació que hi ha entre el poble de Miravet i el seu castell, actualment a Catalunya, i el poble de Miravet i el seu castell, actualment a València. I ens centrarem en el context quan parlem d'aquests dos municipis que es diuen Miravet. Pel que fa al topònim Miravet, en trobem una altra població a l'Aragó, a prop de Terol, que li han ficat Miravete. A vegades en castellà s'afegeix una E a les paraules catalanes acabades amb consonant. Què significa aquest nom, Miravet? Aquesta és una qüestió important. Pel que he llegit en el llibre dels llinatges catalans del Moll, ens diu que és una paraula àrab que es traduiria per ermitans. La paraula àrab seria Moràvit, la trobem escrita també com a Moravit, i això fa referència tant a les persones que es retiraven a un lloc per dedicar-se a la meditació i a l'oració, com també a llocs. Alguns d'aquests llocs islàmics o musulmans que eren moràvits van ser després de la cristianització convertits en ermites. En tenim diversos exemples arreu de la península ibèrica. Els tres llocs, tant el Miravet de Catalunya com el Miravet del País Valencià com el Miravete d'Aragó, com podrem veure, després estan relacionats amb els àrabs i amb els templers. Per parlar del territori, nosaltres en aquest moment, en aquest podcast, parlarem centrant-nos en el Miravet de Catalunya, el que està al costat del riu Ebre. Però per parlar dels tres topònims hauríem de ficar-nos en el marc dels territoris dels regnes de la Corona d'Aragó. Parlarem més endavant algunes referències i ens preguntarem quina era la identitat cultural i també quina era la llengua autòctona, vernacla o genuïna d'aquests territoris en els que hi trobem el mateix topònim Miravet. Ens centrarem en l'any 1153. Aquest any, el comte Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, va conquerir el castell de Miravet als que l'havien tingut habitat fins aleshores, que eren els musulmans. Què va passar abans del 1153? Qui era Ramon Berenguer IV? Amb qui es va casar Ramon Berenguer IV? Quina era la llengua que parlava aquest comte de Barcelona? Quina era la llengua que parlava la princesa amb la qual es va casar i que va ser Peronela, nascuda a Osca, filla d'Agnès de Peiteu, una noble belònida
occitana. Actualment, la seva tomba, la tomba de Peronella, està a la Catedral de Barcelona. Al voltant d'aquest comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, i aquesta princesa d'arrels occitanes nascuda a Osca, Aragó, hi ha tota una cultura que és la que jo voldria fer palesa en aquest podcast, en aquesta història. La cultura que jo considero que és la cultura belònida, la qual cosa ens portarà a parlar més endavant de qui eren els belònides i quines eren les seves creences i quina és la seva relació amb el Principat de Catalunya, els comtes de Barcelona i els regnes de la Corona d'Aragó. Qui vivia en aquest lloc on ara hi ha el castell de Miravet abans que Ramon Berenguer IV el conquerís? Evidentment, si el va conquerir els musulmans, hi vivia una gent que era musulmana i, per tant, parlava la llengua dels musulmans, que és la llengua àrab. És l'única llengua que s'hi parlava? Evidentment, hi havia altres llengües en el territori anteriors. Abans que s'hi parlés l'àrab, s'hi va parlar el llatí, i abans del llatí s'hi va parlar l'iber, i abans de l'iber s'hi va parlar alguna altra llengua? Quina era la llengua autòctona, genuïna, la vernacla d'aquest lloc? Quin era el marc referencial de la cultura original, la del genius loci d'aquest lloc? Aquesta és una qüestió important. Cada una de les llengües que s'han parlat en aquest lloc ha portat una concepció cultural. L'àrab, la concepció cultural que va portar la trobem en el llibre del Corà. Els romans estan relacionats amb la cultura hel·lènica, la mitologia hel·lènica, però també estan relacionats amb una altra concepció cultural que és la que es basa en un altre llibre, que és la Bíblia. La cultura ibera o ibera està relacionada amb una concepció fins ara una mica enigmàtica, perquè no es té clar. No obstant, jo sóc dels que penso que hi havia una concepció zodiacalista i era una concepció de matriarcat. A diferència de la islàmica i la romana, que són patriarcals, la ibera era matriarcal. Tenim exemples en la Dama de Baza, per exemple, o en la Dama d'Elx. Ara anem a parlar del castell de Miravet. Aquest castell que l'any 1153 Ramon Berenguer IV, dit també el Sant, va conquerir o reconquerir els musulmans. Penso que per contextualitzar és interessant que ens plantegem unes preguntes. On va néixer Ramon Berenguer IV? On va morir? Quina llengua parlava? On es troba la seva tomba?
Quina llengua parlava la seva esposa? Quina llengua parlava la seva sogra? A quina família o dinastia pertanyien? Quina era la seva fe? Eren cristians, però cristians templers. Era templer Ramon Berenguer IV? Per què va cedir el castell als templers? Ara parlarem del castell i posteriorment parlarem de quina era la fe cristiana dels templers. Avanço que la fe cristiana dels templers es basava en el Nou Testament. Parlarem i identificarem a qui va dedicar el rei Salomó el temple, el conegut temple de Salomó. Parlarem per què les catedrals d'Europa construïdes pels templers, així com les seves esglésies, totes estan dedicades a un personatge del Nou Testament, com és Maria, i no n'hi ha cap dedicada a Javé. Parlarem de la manipulació que s'ha fet de la Bíblia des del segle IV, quan el papa Damaso i l'emperador Constantí van fer una selecció de textos i van separar els textos constantinians o damasonians que va transcriure el secretari del papa Damaso. I, per altra banda, la interpretació que van fer de les Sagrades Escriptures els que es coneixen amb el nom de cristians arrians. Els cristians arrians tenien la seu a Ràvena i havien considerat papa a un bisbe que es deia Ursici. Els cristians canònics catòlics damasonians tenien la seu a Roma. A Ràvena hi va anar Gerbert d'Orlac, occità, que va ser monjo del monestir de Santa Maria de Ripoll a Catalunya en temps dels regnes de la Corona d'Aragó, i des de Ràvena aquest monjo occità que es va formar al monestir català de Santa Maria de Ripoll va ser conseller de l'emperador Ot I i el seu fill Ot II del Sacre Imperi Romà Germànic. Com veurem, aquest tema és molt important per entendre la causa nacional catalana, la causa de la identitat genuïnament europea i una concepció genuïnament cristiana que ha estat en pugna per l'hegemonia doctrinal i mental d'Europa. Europa va ser i està repartida territorialment entre monarquies. Quina és la mentalitat, la concepció que tenen aquestes monarquies? Unes fan estats i demanen obediència a la llei. Segueixen una tradició que és la damasoniana, la de la llei. Unes altres segueixen la concepció arriana, la de Sant Pau, la de Sant Joan,
la de l'esperit. La llei mata, l'esperit vivifica. Aquesta és la concepció cristiana que tenien els belònides. Aquesta és la monarquia que hi havia als regnes de la Corona d'Aragó fins que va passar als Trastàmeres en el segle XV i la va heretar Carles V d'Alemanya, que és conegut com a primer d'Espanya, que tenien una mentalitat damasoniana. En el fons, de les reivindicacions nacionalistes entre Espanya i els regnes de la Corona d'Aragó, hi ha dues concepcions cristianes diferents i això es va quedar palès en diversos fets històrics que ara explicaré a continuació. Un, al segle IV, protagonitzat pel papa Damaso i un altre papa que no s'ha reconegut, que es deia Ursici, i en el segle XVI també, un altre fet, quan l'emperador Carles V d'Alemanya i Carles I i Felip II, ja com a monarques d'Espanya, van promoure la dualitat entre protestants i catòlics. Antigament es deia arrians i canònics damasonians. Europa encara no ha resolt aquest conflicte, que és un conflicte de concepció cultural. Les nacions que volien fer els belònides, si ho analitzem i les definim, podríem dir que són nacions naturals, vernacles, genuïnes. I aquestes nacions, com és el cas de les nacions catalanes, basca, occitana, irlandesa, escocesa, corsa i algunes altres, no poden reeixir-se de forma sobirana. No se'ls reconeix el dret a l'autodeterminació i se les ha desnaturalitzat culturalment i també fomentant migracions desnaturalitzadores perquè estan manipulades per la propaganda de la mentalitat hostil que he esmentat anteriorment. Acabat de contextualitzar aquests referents històrics, ara podem parlar del castell de Miravet. Per què Ramon Berenguer IV el va donar als templers? Segurament perquè era templer. Esmentarem la relació dels mestres templers. Veurem que n'hi hagué molts d'occitans i de catalans. No n'hi hagué cap de gran mestre templer que fos del regne de Castilla. I podrem analitzar
Quines conseqüències té això encara ara, en els nostres temps actuals? Uns temps en què la veritat no s'ensenya ni a les escoles ni a les universitats. Existeix un ambient de manipulació mental sobre la societat. I aquesta és la causa de moltes de les penalitats que patim. L'única manera de solucionar-ho, de trobar la pau entre les nacions, és que les nacions siguin reconegudes en la seva genuïna identitat. I és per això que jo parlo de les nacions vernacles genuïnes naturals d'Europa, les que s'han de restituir un cop s'hagi restablert un ordenament que comença per la regeneració de la cultura. Tornar als orígens és necessari per orientar-nos cap al futur i viure en concordança amb uns principis immutables que són la veritat, la bondat i la bellesa en el present. El marc referencial que té integrats aquests principis, aquesta concepció cultural, i que està relacionat amb el pensament dels germans cavallers de l'ordre del Temple del rei Salomó, té com a símbol representatiu el colom. En aquesta imatge podem veure un segell dels templers amb el colom. Com tots sabem, els templers eren cristians i aquest colom està relacionat amb el cristianisme de la Pentecosta, el mateix del qual ens parlen les tradicions i llegendes del Sant Graal. Aquest colom està relacionat amb el missatge de l'Evangeli que es fonamenta en el Nou Testament, amb el que té com a concepte de Déu un esperit, no una llei. Quin és el marc referencial mental en el que trobem aquests principis? Després de parlar del context històric, ara toca parlar del context mental. Torno a repetir perquè és important plantejar-s'ho. Quin és el marc referencial en el que es movien els templers? Quina era la seva creença? Està relacionada amb el cristianisme? Quina classe de cristianisme? El de l'Antic Testament o el del Nou Testament, que és el que seguia la tradició joanita i de Sant Pau? Jo ho emmarco en el marc referencial mental que té en el colom un dels seus referents simbòlics. Jo ho relaciono amb l'art romànic i la seva concepció zodiacalista, basada en l'Evangeli de Sant Joan, especialment l'Apocalipsis, que és el llibre de la Revelació, i en el colom, que el trobem representat també en l'art romànic i en altres representacions, totes elles relacionades amb el cristianisme del Nou Testament. Entre altres temps, també, durant el Renaixement a Europa. A continuació, poso algunes imatges que parlen per si soles.